pegnarlo straluzent, sorti lo vedent, las careros deben fluir, però novio va sortir, deben fluir, deben grainar, però novio va passar. Aquestos carrers són d'orell, las però gent qui passa away, que són d'orell de la nació, qui passaré la gent del món. Aquestos carrers són d'argent, quan serem d'or, qui passarem? Quan serem d'or, d'argent dur, qui passarem? La gent del món. Sortir, sortir,